Aquestes són les claus de la pallissa a un menor a Sant Joan de Vilatorrada. Aquestes darreres hores, sobretot des del dilluns de Pasqua, s'ha viralitzat un vídeo en què es veu un grup de joves, presumptament menors, picar, apallissar a un altre jove que també sembla menor a Sant Joan de Vilatorrada. S'han dit moltes coses, s'han difós per les xarxes moltes informacions, no totes certes. Què sabem ara mateix d'aquest cas? Sabem del cert que el fet va passar al carrer de Sant Joan de Vilatorrada, cantonada amb l'Avinguda Juncadella, el diumenge, dia 5, a les 8 del vespre. Sabem del cert el que es veu al vídeo, que un grup de joves tenen contra la paret a un altre i li demana primer el mòbil, després les ulleres i al final l'acaba picant a cops de cossa, mentre un altre els grava. Hores d'ara, segons la informació de Mossos, no hi ha denúncia. Sí que hi ha investigació oberta. Els Mossos d'Esquadra i la policia de Sant Joan investiguen el cas, però pel moment no hi ha detinguts. I fins aquí la informació oficial. Tota la resta són especulacions. Sí que és cert que el propi alcalde de Sant Joan, Jordi Soler-Nou, ha dit a Regió 7 que els joves, tant l'agressor com la víctima, no són del poble. Algunes informacions a xarxes ja han difós d'on podrien ser, però només deixa de ser especulacions. També és veritat que des de Regió 7, i es podrà veure a les nostres xarxes, hem parlat amb psicòlegs que ens han explicat per què poden passar aquestes situacions. I a més, dijous hi ha convocada una concentració en repulsa per a aquest tipus d'actes a Sant Joan de Vilatorrada, un poble que el mateix alcalde ha dit que no vol que s'hi creï alarma social, que Sant Joan no és el Bronx.